Joan Martínez Borrell, regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament d'Ascó, agafarà el relleu d'Amadeu Pros com a alcaldable de la candidatura Implicats per Ascó, acord municipal per a les eleccions del maig. Martínez i Pros formen part del govern de coalició local després d'haver aconseguit 3 regidories en la darrera convocatòria electoral i ser la segona força més votada. València ha garantit presència al Canà. La secció local del partit està presidida per José Luis Accensi. Ell serà també l'alcaldable de la formació de cara a les municipals del 28 de maig, un cop es completi la llista. Amb el Canà ja són 3 els municipis ebrencs amb representació de València. Els altres 2 són Roquetes i Tortosa. Lluc Ulldemolins i Nolla serà el candidat a l'alcaldia de la CUP al Canà Les Cases a les eleccions municipals del 28 de maig. Ulldemolins és militant de l'assemblea local des de l'inici del projecte de fa 9 anys. L'acompanyarà com a segona de la llista Marta Sanz i Valls, també membre de l'assemblea, que fa el pas a la política institucional després d'anys militant a diversos col·lectius feministes i projectes socials. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha començat a presentar les noves incorporacions d'entre els 10 primers integrants del seu nou equip que l'acompanyarà a les properes eleccions municipals. Roger ha desvetllat que Yolanda Cardona formarà part de la llista de Junts per Tortosa. Ho ha fet mitjançant un vídeo d'una conversa pel carrer Barcelona en el qual ha destacat la implicació de Yolanda Cardona en el teixit associatiu.